I la propera edició dels Premis Goya promet estar molt disputada. Sí, avui s'han anunciat les nominacions que han deixat molt empatades les pel·lícules Un monstruo viene a verme, El hombre de las mil caras i Tarde para la ira. Llamo a un monstruo. La darrera pel·lícula de Juan Antonio Bayona ha colpejat fort les taquilles i ara promet fer-ho també als Goya. Un monstruo viene a verme ha aconseguit 12 candidatures als premis del cinema espanyol, entre aquestes les de millor pel·lícula. A la segona posició han empatat amb 11 seleccions El hombre de las mil caras d'Alberto Rodríguez. La entrega será dentro de 15 días, en Laos. I l'òpera prima de Raúl Arévalo, Tarde para la ira. Que ya no venía. Aquestes tres produccions es disputaran el títol de millor pel·lícula juntament amb Julieta de Pedro Almodóvar, que ha quedat amb 7 nominacions. Te vas, te voy a dar mi vida. I Que Dios nos perdone, de Rodrigo Sorogoyen. Com a millor actriu protagonista estan, entre d'altres, Emma Suárez i Penélope Cruz. I a l'apartat de millor actor han estat nominats, entre d'altres, Eduard Fernández i Roberto Álamo. El veredicte final es coneixerà el 4 de febrer a la gala d'entrega dels Goya que se celebrarà a Madrid. Pero por delante de todos esos estáis vosotros. Y antes que vosotros cuatro, estoy yo. Pero no puedo solo. Os necesito. Necesito a vosotros, los de homicidios.